Qué bien, sí. Lluïsa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Departament de Salut de Gandia informa d'un increment de casos per coronavirus a l'Hospital Francesc de Borja. Mentre que al juliol parlàvem de 3 o 4 persones ingressades en planta, ara les dades s'han quintuplicat. Per fortuna, encara no hi ha pacients en l'UCI per esta malaltia. Actualment es troben 22 pacients ingressats en planta per Covid. Segons explica el director mèdic de l'Hospital Francesc de Borja, Tomàs Fuster, estos pacients pateixen altres patologies i, a més, han donat positiu per Covid, per la qual cosa no es tracta únicament de casos de coronavirus. Això sí, reconeix un increment dels casos. Esta situació s'ha vist acompanyada des de fa un parell de setmanes per un augment de la venda de tests d'antígens. Pues están vendiendo bastantes. Ahora mismo estamos que se han agotado los tests de saliva, se han agotado también, justamente ayer estaba pidiendo los tests que hay combinados de COVID con gripe A, gripe B, y ahora de momento porque yo tenía en stock de los de COVID solos y de momento sí que hay, pero están aumentando los casos. Me está viniendo gente a diario ya y a por test para ellos y para la familia y tal. Ahora hay más también actividades, queda más la gente y es más viajes y es normal que están aumentando. Segons indica la farmacèutica, encara és pronte per a parlar de sintomatologia, però per ara és semblant a la del refredat comú o la grip. A pesar que els casos són lleus, el director mèdic de l'Hospital Francesc de Borja demana precaució i que tota persona que senta problemes respiratoris prenga mesures com la de col·locar-se la mascareta en entorns que acumulen grans acumulacions de gent. Prou ja de tolerar la destrucció dels arenals de les platges, els deltes de rius i fer malbé la seva biodiversitat. A més de demanda, milers de persones formaren el passat cap de setmana una cadena humana en diverses platges d'Espanya, algunes de les quals en la Safor, en concret les de Tavernes, Gandia, Daimús, Guardamar, Bellreguard, Miramar i Piles. L'actual llei de costes, en els seus 36 anys de vigència, s'ha mostrat insuficient per a protegir les platges, els seus arenals, ecosistemes, biodiversitat, zones urbanes i els béns amb valor històric i cultural dels municipis afectats. Estem patint unes conseqüències d'un mal que fan unes altres institucions o per una activitat que és per al bé comú, però hi ha que convertir-les en sostenibles. Un poc això és el que trobem en falta, no? El que hi hagi una gestió i una planificació adequada i no per beneficiar unes coses destruïm unes altres, no? Des dels moviments que lluiten per a que el govern central prenga mesures urgents, destaquen la presa de consciència de la regressió de les platges com a un problema general de tota Espanya, inclòs el recolzament institucional d'ajuntaments. Estem aconseguint que la gent es sensibilitzi, no? I això és el que necessitem, unir-nos tots per demanar que ja està bé, no? que són molts anys. N'hi ha vivendes que estan dins de la mar, passejos marítims destrossats, no hi ha espai. La prova és que estos dies no hi havia espai, les sombrilles arriben des de la vora de la mar fins al passeig, quan ahir hi havia vora 200 metres d'arena, hi havia cordons dunars. O sigui, és un poc, en fi, la lluita nostra. I estem aconseguint pues, que tant les institucions com els ajuntaments i demés pues, s'hagin unit. El centre esportiu del Grau de Gandia tancarà les seues portes per reformes del 14 d'agost al 4 de setembre. L'actuació prevista contempla distintes reparacions al sostre, una intervenció a la sala de màquines i la remodelació de l'entrada al recinte. Precisament avui el Partit Popular de Gandia ha denunciat en un comunicat l'estat actual del centre esportiu del Grau. Asseguren els populars que les màquines que utilitzen els usuaris estan trencades o falten peces per reparar. El grup municipal popular afirma que el centre esportiu sempre està amb problemes tècnics, perjudicant als usuaris que paguen rigorosament la seva quota mensual, una de les més altes de la ciutat.
Un any més, l'Associació Cultural i Gastronòmica Fideuà de Gandia ha ofert als clients allotjats a l'hotel RH Bairén de la Platja una nova oportunitat d'aprendre a preparar el nostre plat més típic, la Fideuà. Este passat cap de setmana tenia lloc este concurs amb no iniciats, on s'organitzen diversos grups i comencen a cuinar amb ingredients que facilita la mateixa associació de la Fideuà i el propi hotel. Es tracta d'una fórmula que s'empra tant per a la diversió dels clients de l'hotel com per a ensenyar-los nocions bàsiques que es permetran tornar als seus llocs d'origen i difondre així, de manera internacional, este plat. El president de l'Associació Cultural i Gastronòmica Fideuà de Gandia, Avelino Alfaro, és el responsable de realitzar una introducció a l'elaboració de la Fideuà, així com de supervisar com es preparen estes en els calders. Estos cuiners amateurs elaboren les seues fideuàes com si del concurs professional es tractés per a 10 comensals, unes racions que posteriorment es reparteixen entre els clients de l'hotel amb una gran copa de cava. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Trinquet de Xeraco ha viscut una autèntica festa de pilota este dilluns. Montaner i Tonet Quart s'han proclamat campions de la segona edició del Trofeu de Xeraco enmig d'un ambient magnífic, tot i estar el mes d'agost. Feia calor, però això no ha sigut motiu perquè els aficionats de la Safor no ompliren el recinte xeraquer. Tot això s'ha arrodonit amb una final que ha conclòs 25-10 sobre Vicent i Sebe, que ha estat un duel de canoners a l'altura de l'acollida de la gent. Tot i que el resultat final va ser de 3 jocs de diferència, ha sigut una batalla d'intercanvis fins que la balança es va decantar per a Montaner i Tonet Quart. De fet, Vicent i Sebe han carregat amb més intenció, però no és gens fàcil batre a Tonet Quart. Quan el número 1 de la modalitat de raspall ha dit prou, la partida s'ha encaminat cap a la victòria. Ha sigut un únic joc que s'ha convertit des del rest quan el duel s'ha desviat del camí d'auer que portava. El Lluminós dictava 15-10 per als rojos, ja que estos havien partit des del dau. Tonet Quart ha pegat un pas endavant per a dictar sentència. El mitger del Genovès no acabava de controlar la treta de Vicent. Només en el tanteig, on s'ha igualat a 5, el genovesí ha pogut exhibir les seues facetes defensives com un autèntic felí. Ràpid de reflexos per aturar els atacs blaus i capgirar un Bali 15 en contra. Això no obstant, Vicent i Sebe s'han refet perquè en cap moment donaren per perduda la partida. Ja des del dau, Montaner tampoc es quedava darrere. La potència del Dalmiserà ha estat clau perquè Tonet Quart aprofitara les segones jugades per a rematar. I és que el mitger es va mostrar insaciable quan una pilota quedava morta. Cal afegir que la pilota no s'ha volgut quedar a la galeria quan amb dos equips ho han intentat des del rest. Abans d'esta final, David i Montparler van vèncer a Favarero i Bossio per 25-5. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.